Hola, nois i noies, benvinguts un dia més a la comunitat catalana de Nintendo. Soc el Mironet i avui us porto... Ostres, va haver el Nintendo Direct l'altre dia. Hòstia, que bestial va ser, eh? Us en recordeu, no? Va ser completament meravellós. És a dir, vam tenir el Xeno, el Mario Kart Deluxe, el Wii Sport, el Mario Strikers... Teniu tot el vídeo penjat a YouTube, us el deixem a la descripció si el voleu reviure. I després veig que hi ha ofertes Festival de Febrer fins a un 75% de descompte. Ostres! Mario Kart Deluxe, joc com el Zelda... Anem a veure què hi ha? A veure, tots els jocs en oferta? Ostres! 2116 resultats? Ostres, tu, tant de bo... Tant de bo que ets a Nintendo Hype ens fessin un top 10 de les ofertes que hi ha, no ens recomanessin diversos jocs. Tant de bo. Kate Walker. It's good to see you again, Oscar. No way I'm going back now that I'm so close. Part of this place. Something inexplicable. What do we do when we fail? We start over. You may go freely to all the worlds of my garden, but if the tower tempts you, be wise. Do not let yourself be misled by doubt. Dit i fet, Nintendohypers, avui us porto una mica de resum de les ofertes que considero que valen molt la pena i m'agradaria començar amb Hot Shot Racing. És un joc completament de cotxes que ens me l'ha recomanat en Marc Zal i el Manu, en Frank i companyia. No només el teniu a 3,99 en digital a l'eShop amb aquest festival d'ofertes de febrer, sinó que a més el teniu en format físic. Així que us recomano molt aquest joc, en el que us faré una petita presentació perquè pugueu veure exactament de què estem parlant. És un joc que, com us dic, a 3,99 val molt, molt la pena. El tenim en format digital a 19,99 Amazon, us deixarem l'enllaç aquí a la descripció. I al final és molt, molt fàcil, evidentment un joc traduït, amb cooperatiu, bueno, joc local i joc online. He jugat molt poc, me'l vaig comprar literalment ahir, i la veritat és que l'he gaudit, o l'estic gaudint moltíssim. Hi ha diversos circuits, de fet, us puc dir circuits que hi ha, diria que n'hi ha 16, ¿vale? Perquè ja seria com una mica Mario Kart, que hi ha els Grand Prix i tenim 3 dificultats, normal, difícil i expert, i cada una dels grans premis té 4 circuits completament diferents. Hi ha 5, amb la qual n'hi ha 4 més, així que és perfecte. Dit això, mecànica superfàcil, joc superarcade, Daytona, Outrun, vull dir, és el joc que sempre... El joc que sempre has volgut jugar, bàsicament. Pots escollir un pilot, que cada pilot té els seus cotxes, i també pots anar adquirint cotxes. Evidentment hi ha transmissió manual i automàtica. I farem una mica de gameplay perquè veieu què podeu aconseguir per 3,99 o per 19,99 a Amazon. I diria que també està a Game. Com us deia, us deixarem l'enllaç. Joc que hi ha rebufo, derrape, nitrogrisalina o turbo, digue-li com vulgui. També hi ha sortida ràpida, ¿vale? No sé si la sabré fer, evidentment no la sé fer, he jugat molt poc. Però aquí veieu, diverses càmeres, des de dintre, des de fora. Es pot derrapar, a baix a la dreta aconsegueixes la nitro. M'ho he posat tan fàcil, ¿vale? He jugat algun amb normal i no he guanyat, vull dir que amb expert ha de ser brutal.
Aquí, com podeu veure una mica el joc, tens diverses caselles de turbo i només pots utilitzar la nitroglicerina quan tens la casella plena. Si xoques, perds nitro. Aquí ho veieu, un joc molt ràpid, bastant interessant i a més molt fluid. M'agrada molt la càmera interior i ara activarem el turbo. No sé si us doneu compte lo ràpid que vaig, i lo fluid que va el joc, és acollonant. Males notícies, no podem posar, o almenys que jo hagi sabut, el comptador de quilòmetres hora. Vale? Com us he dit, la caixa de canvi sí que pot ser automàtic o manual. Mireu quina derrapada, per favor, i aquí com me'n vaig a la gent. Upa! Bueno, aquí veiem, farem les tres voltes perquè pugueu veure la fluidesa del joc. Repeteixo, és el primer circuit, el més fàcil, i en mode fàcil, a més, però aquí veieu lo fluid que va el joc. Sí que és veritat, no us enganyaré, en algun circuit he notat alguna petita caiguda de FPS, però res que sigui molt inestable o injugable, en absolut. Va, molt bé, en portàtil. Jo l'he jugat a la meva Nintendo Switch OLED i la veritat és que és genial. Aquí veieu com activem el turbo i tenim, cada vegada que creuem un checkpoint, ens dona més punts de control. No sé si a mesura que vas pujant la dificultat tenim menys temps per córrer. No he pogut estar prou al joc. Aquí veiem com xocaré i he perdut el rebuff que portava. Activem nitro. Evidentment, si vas per la sorra fora de la carretera, corres menys. Arribem sobrats, 15 segons, i última volta, així que ho hem de donar tot, a veure si podem aconseguir el podi, ni que sigui. Quarta posició. És un joc que té online, té diversos modes de joc, només he provat el Grand Prix, la veritat no he tingut temps a més, les ofertes van començar ahir, em sembla, o dijous? Sí, dijous, i vaig estar jugant ahir per primera vegada. Vale, aquí veieu, estem en podi ara mateix, eh? Activem el turbo i marxem, ens col·loquem primers, família. Checkpoint, 40 segons, evidentment és un joc que té per càmera per fer fotos i vídeo, el qual també està molt bé per si vols pujar algunes imatges, jo ja ho he fet, o alguns vídeos. És important sempre tenir turbo preparat, vale, estic a la recta final, activem turbo i sobradíssims, família. Doncs res, per 3,99 a l'eShop, per 19,99 a Amazon i a Game, espero que us hagi agradat i fins la pròxima, adeu! Seguim doncs una mica més amb les ofertes d'avui. Avui us portem el Wargroove. És un joc completament similar al que seria l'Advance Wars. Va sortir fa 3 o 4 anys, no crec que més. Sí que és veritat que el tenim en format físic. Sabeu que sóc molt fan d'aquest joc, he fet diversos vídeos, l'he recomanat a diversos jocs per Nadal, per possibles compres. I Wargroove és doncs el que seria, ara que se'ns acosta l'Advance Wars, a 8,49 el teniu a l'eShop amb diversos DLCs i la veritat és que està força bé. M'agradaria portar-vos una mica del que seria el joc perquè ho entenguéssiu. El problema que crec que tindré és que l'haig de començar de zero perquè no tinc el guardat en el núvol. Vale? Ja vaig comprar la Switch OLED i encara no he pogut fer cap canvi d'un lloc a l'altre. L'estil gràfic el veieu, us ensenyaré res. 3 minuts de joc de partida i al final és molt fàcil. Tens les teves tropes, arquers, mags, els espadachins, els bàrbaros que van amb destral, després endavant hi ha dracs, etc. I al final doncs, és una història molt Fire Emblem, molt Advance Wars, que el que es tracta doncs, és de moure les teves tropes i anar debilitant els enemics. Evidentment, doncs, en aquest cas, és la primera partida de la primera pantalla del joc i és completament senzill. Com podeu veure, teniu la vida a baix i sempre abans d'encarar-vos al combat podreu veure el percentatge de damage o el percentatge de victòria que tenim. Vale? Aquí veiem, tu selecciones on vols anar i directament doncs, pots seleccionar la direcció. Dreta, esquerra, amunt i avall, els quadres que tu vulguis fer, etc. Evidentment, a més, cada personatge també tindrà la seva mobilitat i també les seves prestacions. També hi ha unitats de combat com carruatges per poder transportar. Ja us dic, és un joc molt interessant, amb una banda sonora molt xula. És un joc difícil, vale? Jo he jugat tan fàcil i en algun moment de les partides, sí, us ho garantitzo, he hagut de baixar la dificultat perquè no he sigut capaç, no he estat capaç de passar-me'l. Aquí veiem com la Sigrid, en aquest cas, fem un one hit. És molt fàcil, vale? Pots anar a temps ràpid. La banda sonora, la veritat, és una obra d'art. I ja us dic, el joc està per menys de 9 euros i val molt la pena. Ara que ve l'Advance Wars, si és un estil de joc que encara no estàs decidit per comprar-te l'Advance Wars, doncs et recomano molt aquest estil de joc per provar i al final no he perdut res per 8 euros. Doncs res,
Són vídeos que intento fer molt ràpid perquè hem de fer molt material i espero que us agradi. Si us plau, doneu-li una oportunitat. Us recomanaria més que si el trobeu en físic, perquè és que l'edició física és acollonant. Llibret de manual, el mapa del món, la banda sonora en digital, stickers, vull dir, és completament acollonant. I caràtula reversible, així que res. Moltíssimes gràcies i seguim. En aquesta ocasió us porto el Hop de Definitive Edition, joc que es va fer, que el va crear la gent mateixa que va fer el Torchlight 2 i Torchlight 2. Sabeu que a Nintendo som molt fan d'aquesta saga de Torchlight. El Torchlight 3 no l'hem pogut provar, que també està rebaixat a la 99, però no us el posaré perquè exactament no sé ni de què va. I al final és un món completament d'aventures. Hop Definitive Edition el teniu completament per 3,99€. Aquí tenim el joc, me'l vaig comprar ja fa temps, la veritat és que tenia moltes ganes de jugar-lo. Anem a jugar en mode definitiu i a més és un port que se li ha donat moltíssima qualitat. Va sortir amb una mica de bug i una mica de peron, però l'estudi Perfect World l'ha sabut adaptar i l'ha sabut millorar perquè el podem gaudir en aquesta ocasió per 3,99€. Us ensenyo una mica de què va el joc, és un joc amb molts colors, que ara veurem el Hop, el nostre personatge inicial. No l'he jugat, vale? Ja us dic, és un joc que tenia sempre, he tingut sempre la recàmera per poder-li donar una oportunitat, però crec que val molt la pena que més gent com vosaltres el coneixeu. Gent de la comunitat ens n'ha parlat molt, de lo maco que és Hop i lo bé que funciona en portàtil. Ja us dic, joc a 3,99€ amb tot el contingut, ja que és la Definitive Edition, i aquí veiem com es mou el personatge, etc. per córrer, imagino per saltar podem saltar amb la B, foto i vídeo, aquí veiem els animals que no ens fan mal, i és un joc completament d'aventures i de puzzles. Imagino que hem de seguir per aquí el carril i tenim aquesta espècie com de... no sé quin animal de fantasia comentar, veig que aquí no puc fer absolutament res, algo està fent el meu bestiot. Vale, suposo que dalt els punts, els 4 punts era perquè em guardava els 3 punts. Vale. Seguim amb el nostre golem vegetal, amb... no sé, un golem, no? Aquí veiem la fauna del joc. Completament molt color, com us comentava. També, com us ho fixeu, tant el Limbo com el Hop, joc que comences a saco. No, vamos, ni vídeo de presentació, ni vídeo d'introducció. Completament a saco. Aquí veiem que ens ajudarà a obrir la porta. Estic segur que haurem d'anar... reparació... Estic segur que haurem d'anar a adquirint habilitats. Aquí veiem com el nostre golem ens va obrint la porta. Em recorda molt a un joc que es deia... bueno, és un joc com molt cooperatiu, que em sembla que es diu Brother... no sé com es diu exactament, però... és com un joc que necessites l'un per fer les habilitats de l'altre, no? I en aquest cas sembla que és el golem que et va obrint les portes i tu vas completament seguint-li l'esquela, no? És a dir, sense l'un no pots fer l'altre. Evidentment, en aquest cas només podem portar en Hop, que imaginem que deu ser ell, perquè no, tampoc tenim la certesa de que sigui ell. Veiem que el terreny està com ple de restos venenosos, no? Mira, aquí tenim... no? Suposo que això ens donaran coses per fer més endavant. No hi ha mapa, com veieu a la pantalla, molt molt neta i molt nítida. I seguim perseguint el nostre golem, que l'he perdut. Allà està, ha fet via. Vale, això sembla ser com punts de control, té tota la pinta. Toma ja. Bueno, doncs com podeu veure, joc completament de puzzles. Heu fet els primers minuts per no dir segons amb nosaltres. 3,99€, si us agrada el disseny, us agrada el que pot tenir a veure aquest joc, va bastant fluid, el tema dels controls va bé. I tinc moltes ganes de continuar, la veritat, així que no em molesteu i deixeu-me una estona a jugar, eh? Que 3,99€ jo no me'l perdria. Moltes gràcies, nois. Seguim! Família, seguim amb el darrer joc. En aquesta oportunitat, Limbo, de 9,99€ a 0,99€. Què dir de Limbo? És un joc que va sortir a Nintendo Switch el 2008, però diria que està al mercat des del 2010. La veritat és que l'he jugat molt poc, per no dir pràcticament gens. És un joc que sempre he tingut pendent, però és que a 0,99€ no,
no pots desperdiciar una oferta així, crec jo. Malauradament, en aquesta oportunitat, en aquesta ocasió, no tenim el joc en físic, només el tenim el joc completament digital, però per 199 val molt la pena. Sé que és un joc completament d'arcade puzzles, aquí veiem el personatge com s'està despertant, i us dic que us porto en primícia, bueno, en primícia no, sinó en primícia per mi, els primers minuts del joc de la meva vida. Sé que és aquest personatge que vas... Diríem que molts jocs actuals veuen de Limbo en aquest cas, com el Little Nightmares o entre d'altres, no? Veig que es pot saltar, el gràfic sempre és així tan obscur. Pel que sempre he llegit, hi ha una història bastant fosca al darrere i que la veritat la gent queda molt molt sorpresa. Com podem veure, molt poca banda sonora actualment. Un estil artístic diferent al que estem acostumats. Aquí veiem com podem empènyer un carro. Tot i que té pinta que ha de ser al revés, no? Dup. Així que pujarem. Saltem per la corda. Repeteixo, joc del 2002 que va sortir a Nintendo Switch al 2018 i que val 0,99. És un joc... No crec que sigui un joc massa llarg, la veritat. Saltem així com un animal. Bé... De moment salt i hem pogut agafar un objecte, eh? No hi ha quasi punt de control, és a dir, ni punt de menú. Directament entres directament al joc. No sé ni si està en castellà ni si no. Foto i vídeo sí que podem fer-ne. Vídeo no, foto sí. I aquí veieu l'aventura completament fosca de Limbo per 0,99 a la Nintendo eShop. Recordo que no està en format físic. I que el teniu ara en aquest festival d'ofertes. Moltíssima gent segur que l'haureu jugat, a Game Pass, Play, ja us dic, a Steam sobretot, però sempre mola tenir aquests jocs en portàtil. No crec que pugui pujar per aquí. Dec poder portar vaixell cap a dintre. Té tota la pinta. Sí. Podem arrossegar el vaixell. Bueno, doncs ja ho veieu, no? Una mica de puzzle per poder saber... Què és el que haig de fer i on haig d'anar, perquè ja us dic, joc completament intrigant que no sabem exactament què és el que hem de fer. Així que res, molt recomanat per gran part de la comunitat, ja no només de Nintendo Hype, sinó de la comunitat de videojugadors. I la veritat és que té bona pinta, eh? Seguiré jugant. Seguim! Take it from here! Welcome to the party! L'any 2010 va ser un any molt important pel món dels indies, i és que abans parlem de Limbo i ara parlem de Super Meat Boy. També està en oferta aquest gran joc, Super Meat Boy, un joc molt, molt complicat. La veritat és que és difícil, si us agraden els reptes us agradarà Super Meat Boy,
però també és un joc que valora moltíssim l'esforç i tornar-ho a intentar i tornar-ho a intentar, la veritat. El fons de la història és semblant al de Mario, podríem dir, el de salvar la princesa i tal i qual, però la jugabilitat, deixeu-me que us digui que amb un sol botó, que és la barra espaciadora al PC, i suposo que el botó de A o B a Nintendo Switch, doncs fa que sigui un joc molt divertit i alhora molt complicat, un plataforma super, super difícil, amb un munt de mapes molt ben pensats i on morirem de segur centenars i centenars de vegades, però això no treu que sigui un joc molt divertit i que us recomani ja comprar-lo. La veritat és que val cada cèntim que val i ara doncs aprofiteu que el teniu barat perquè si no l'heu jugat mai és una perla que hauríeu de provar. Bàsicament el que jugareu amb Super Meat Boy és acabar la vostra paciència. Intentareu superar els nivells, a vegades us els passareu en 15 segons, a vegades tardareu hores i hores i és que al final és qüestió de timing cada cop més, de quan calcular el salt, com fer-lo i tal i qual. I al final doncs és això, és tenir paciència, intentar-ho una i una altra vegada. I no hi ha guies, no hi ha tutorials. Senzillament heu d'aprendre dels vostres errors. A vegades també hem de tenir en compte que ens surt el nostre fantasma de la partida anterior, de manera que ens pot ajudar a superar-nos a nosaltres mateixos, com si fos un contrarrelotge d'un dels famosos jocs de cotxes com World Rally Car o Gran Turismo. La veritat, molt divertit, molt addictiu i totalment recomanat per Nintendo Switch aquest Super Meat Boy. I pot ser que ja us hagueu passat també el Super Meat Boy. La veritat és que han passat 10 anys des que va sortir. Que coi, 10? Va sortir el 2010. N'han passat 12 ja. Doncs l'any passat va sortir Super Meat Boy Forever. És la segona part d'aquest joc. La veritat, amb gràfics actualitzats molt guapos. Estan molt xulos els gràfics, bastant canviats respecte a la versió original. Però ja ho sabeu, el 2010 va ser un dels primers indies importants, podríem dir. M'atreviria a dir-ho. I ara, doncs, hi ha molt pressupost a la companyia i han fet aquest Super Meat Boy Forever amb un munt de nivells nous, amb gràfics nous, i la veritat és que té molt bona pinta. Si teniu més ganes de seguir morint, si us heu cansat ja de morir les mateixes pantalles o si simplement voleu provar una cosa nova, teniu aquest Super Meat Boy Forever també d'oferta a Nintendo Switch fins al pròxim 20 de febrer. La veritat, pots jugar tant amb el Super Meat Boy com també amb la, bueno, Super Meat Girl, li podríem dir, i la veritat és que té molt bona pinta. Sembla fins i tot més complicat que el Super Meat Boy 1, i això ja és dir molt, imagineu-vos. Si abans parlàvem de Limbo, no ens podem oblidar del seu germà petit, que també està de rebaixes, es tracta d'Inside. Inside va sortir el 2016 per les consoles PlayStation i Xbox i va arribar a Nintendo Switch l'any 2018. És un bon moment per adquirir-lo, no té res a veure la història amb la de Limbo, de fet, fins i tot l'animació és una mica diferent, Limbo era tot ombra i aquí ja tenim una miqueta més de 3D, podríem dir, i la veritat és que és divertit, és un plataforma divertit, amb trencaclosques, amb puzzles, tot i que la història és una mica estranya, una mica que ens petarà una miqueta al cap, però això no treu que sigui un molt bon joc, un joc entretingut i un joc, a vegades, complicat. Haurem de petar-nos una miqueta al cap en alguns dels puzzles, però la veritat és que és molt entretingut i el recomano també. Jo el vaig jugar per Epic Games, que el van regalar fa uns anys ja, i la veritat és que em va agradar força. Llavors aprofiteu també, si li teniu ganes a Limbo, agafeu també l'Inside i jugueu tots dos, perquè són uns jocs que duren això, unes 3-4 hores, depenent de lo bé que se us doni, i que jo crec que us pot agradar molt. És un plataforma més entretingut. Així doncs, Limbo també està de rebaixes i Inside, aprofiteu i compreu-lo perquè és un molt bon indie. I no me'n podia anar sense parlar de Blasphemous, un joc desenvolupat aquí a Espanya, un joc que té referències a la Setmana Santa andalusa i un joc que em va encantar. El vaig jugar el passat mes d'octubre, crec que va ser, li he ficat ja 25 hores, he jugat 25 hores i què us puc dir? És un joc que acaba de rebre una actualització, l'última actualització del joc, va arribar aquest desembre i el tenim ara en oferta. És un joc de tipus Metroidvania, un joc en 2D, en plataformes, on tenim un sanguinari, un lluitador sanguinari. Es tracta d'un nazaré, vale? Es tracta d'un d'aquells bitxos que surten per la Setmana Santa amb el con al cap, i la veritat és que és brutal. L'animació està molt ben feta, és pixel art del més bonic que us podeu imaginar, la música també està molt bé, i que coi, és producte nacional. Jo crec que el treball que han fet és molt bo i s'ha reconegut molt aquest Blasphemous. El tenim traduït en castellà, el tenim traduït a l'anglès també, la veritat és que la feina és brutal, les animacions són fantàstiques. Això sí, li haureu de posar hores si us el voleu passar al 100%, perquè hi ha un munt de coses, hi ha un munt de col·leccionables, hi ha un munt d'armes, hi ha un munt d'objectes també, i les combinacions doncs són pràcticament infinites si voleu barrejar les armes. Els jefes que hi ha també són molt xulos, els bosses que hi ha són increïbles, uns dissenys molt bonics,
i jo crec que li hauria de donar una oportunitat a aquest Blasphemous. Jo el vaig comprar també per, crec, uns 6-7 euros i em va encantar. La veritat, me'l vaig passar ben poquet, em falta encara el DLC del final, però podríem dir que és un, com un Dark Souls. És que és un Dark Souls amb 2D, un Dark Souls amb plataformes, pel que ens ofereix. Totes les àrees estan interconnectades, és un Metroidvania brutal. I jo crec que si us agraden aquest tipus de jocs, tipus roguelite o roguelike, jo crec que aquest us agradarà. Els enemics fan molt de mal, això sí, ja us ho avanço, fan molt de mal, tu també en fas molt, però heu d'anar en compte perquè les vides són limitades. Blasphemous està de rebaixes fins al dia 20. Aprofiteu-ho! Follow a direction given by others, you will dissolve yourself beneath their shadows. Molt bona gent, aquí Rock 75, el vostre admin, el vostre youtuber, el vostre streamer en català per preferència, i avui us vull portar les més pròpies ofertes de l'eShop. Per començar, vull portar-vos Valiant Hearts de Great Wars, és un videojoc que narra la primera història mundial amb uns tocs d'informació bastant suculents, i amb aquesta història en la qual comportarem a quatre personatges amb un estil artístic, com ja veieu, bastant personal, que l'ha desenvolupat UbiArt, que és aquest petit estudi que feia videojocs com Child of Light, com els últims Rayman, etc. I que té uns tocs puzzles que són bastant guais, us el recomano, és molt divertit, és molt maco, i el podeu aconseguir per 6 euros. És un pack que està baixat, teniu el pack amb el Child of Light, que està per 35 euros, tant en físic com en digital, i la veritat és que els 2 euros, tant Child of Light com Valiant Hearts, el teniu per 6 euros. La meva segona recomanació és Child of Light. Child of Light és aquest joc també desenvolupat per UbiArt, el qual té un aspecte bastant interessant en què el juguen l'aquarela, és molt artístic, un JRPG de l'antiga escola, però que té un caire bastant personal, i que, bueno, jo no sé exactament què han posat, però han posat més contingut amb aquesta nova edició, l'Ultimate Edition, i que també el podeu aconseguir per 6 euros. Us el recomano, és molt el JRPGs. És veritat que és de l'antiga escola, però està bastant bé i és bastant... jo crec que pot casualitzar el jugador que no juga a JRPGs. Així que us el recomano també, el teniu per 6 euros. Des d'aquí us vull recomanar Gato Roboto. Gato Roboto és un videojoc estil Metroidvania, en el qual portarem aquest simpàtic gat que va dintre d'una armadura, que si no s'ofegaria el pobre, i que la veritat és que és bastant divertit, bastant guai, anirem agafant millores com si fos qualsevol tipus de Metroid o Castlevania, després fem backtracking per aconseguir, pues, allò que anem cercant. És un joc molt recomanat, si us agraden els Metroidvanias, els temes old school, retro, ja veieu que tenen un pixel art molt semblant als dels microordinadors o la Game Boy, i bueno, és brutal. O sigui, si us agrada, el gaudireu com ningú. Us comportarà unes 4-8 hores si el feu al 100%, bastant divertides. O sigui, ja sabeu, foteu-vos a Gato Roboto, que a més el teniu per 4 euros de rebaixada de la Nintendo eShop.
Vull finalitzar aquests recomanats amb Model Russia Blitz. És un beat'em up de l'antiga escola, tot i que té diversos components nous, en el qual, bueno, no és per tots els públics, la veritat és que és un joc molt fosc, molt brutal, d'aquests que, bueno, podríem dir que és un pay alt. El teniu rebaixat un 80%, el teniu a 3 eurets, que 3 eurets són res, i és un joc molt complicat, és a dir, és molt complicat i és molt difícil treure el final bo d'aquest joc. Si sou lo suficientment atrevits i atrevides per aconseguir-ho, us empasso que el jugueu també. Molt recomanat per tots vosaltres, passeu-ho bé i disfruteu de les eShop ofertes. Adiu! The masses cheered, but we were not among them. We knew that the times would be bad now. We knew that the Nazi threats were not empty. In the universe, now rise the eight brothers. The fate of the entire universe rests on your shoulders. Wow, he's big. Something really evil was happening inside this building. And according to this robot, I'm the one who has to stop it. Molt bones, Nintendo Hypers. En aquesta ocasió jo vinc a parlar-vos del Full Metal Furies, que seguríssim, seguríssim m'heu escoltat més d'una vegada parlar d'ell perquè sóc molt, però que molt pesat amb el joc. Val? Es tracta d'un brawler amb el que comptem amb quatre protagonistes. Comptem amb la tank, la lluitadora, la sniper i la enginyera. Cada una d'elles, com suposo que ja podreu anar imaginant-vos, té diferents habilitats que les fan úniques i diferents en el gameplay. Val? A nivell de gameplay, és a dir, a nivell de jugabilitat del joc, em sembla exquisit, que està molt però que molt ben treballat i és molt però que molt molt divertit, sobretot jugant-lo amb multijugador. Jugant-lo individual també el joc m'encanta, però ja us dic, amb multijugador guanya moltíssim, moltíssim, moltíssim. A nivell d'història, el joc ens planteja un món post-apocalíptic en el que les nostres protagonistes decideixen encarar-se contra tots els titans per a acabar la guerra que va assolar el món abans de que comenci. Elles mateixes contra tot el món i contra els titans a rebentar-ho tot. Ja vos dic, em sembla que és exquisit. El joc està ple de moments absurds en la història, de moments en els que es trenca la quarta paret. Tot molt però que molt siguint un aire rotllo així de broma, no? Molt burlesc, ja us dic, a mi m'encanta. A nivell gràfic l'esteu veient, deixa més combinació del pixel art dels personatges i els enemics i eixa il·lustració per als fons, em sembla exquisit. Teniu ganes de jugar però d'una forma més relaxada? Vos agraden les aventures clàssiques de tota la vida? Doncs en aquesta ocasió vinc a recomanar-vos no un joc, sinó tota una saga, la saga d'Eponia. Quatre jocs que em semblen magnífics, una història que a mi, com a mínim personalment, em va atrapar bastant. Quan em vaig posar a jugar-los va ser un no parar, d'això que els agafes i dius fins a que no els acabi els jocs, no pare. I ja us dic que la protagonitza Rufus, que no és el típic heroi, de fet no és ni l'heroi de la història, realment és més que un heroi, és un antiheroi, d'acord?
És un, de fet, és un protagonista que vos he de confessar que a mi al principi em donava inclús una mica bastanta de ràbia. Això que dius és que rufus, però conforme va avançant la història, inclús va aconseguir que simpatitzara un poc amb ell, va aconseguir que simpatitzara un poc amb el pobre Rufus, i ja vos dic, em va semblar de lo més entretingut de Ponia en general. Una història que pegava moltes voltes, cada vegada no sabia per on anava a anar-me, amb alguns punts i moments molt, però que molt absurds i divertits. Vaig a ja vos dir que a mi aquestes coses que són molt absurdes em semblen també superdivertides. Vos recomano totalment. Si es voleu en físic, que sou amants del format físic, sent dir-vos que sols està el primer ací disponible en format físic. Però vaja, ara mateix es teniu un preu de risa en l'eShop. Recomanadíssims al 100%. Què? Vos pensàveu que havia acabat i que me n'anava, no? Doncs no, encara queda un altre joc. En aquesta ocasió queda el Portal Knights, que jo crec que més d'una vegada també m'haureu escoltat parlar d'ell, perquè també m'encanta. És un joc tipus sandbox, per a que vos feu la idea així una mica ràpid, tipus Minecraft, val? T'avellis construir la teva base amb els teus col·legues tranquil·lament? Doncs et poses a construir la teva base tranquil·lament amb els teus col·legues. T'avellis anar a masmorres a buscar materials així una mica estranys o a derrotar els enemics que puguen haver per les masmorres per si hi ha objectes interessants o materials interessants o tresors interessants? Doncs te'n vas a saquejar les masmorres i a matar a tot bitxo vivent que hi hagi per les masmorres. Tens ganes de partir-te la cara de forma molt salvatge contra algun monstre d'estos grandots, el típic final boss? Doncs te'n vas a partir-te la cara contra aquest monstre grandot. Es pot fer pràcticament de tot en el Portal Knights. I com vos deia, es pot fer amb els vostres amics, perquè ofereix la possibilitat de jugar-lo amb pantalla dividida en la mateixa Switch per a dos jugadors o amb multijugador per a quatre jugadors en comunicació online, d'acord? A nivell de gameplay és molt senzillet el joc, val? No té molt de misteri, però això no el fa menys atractiu ni menys valuós. I'm back, bitches. I fins ací la selecció d'ofertes que hem fet en la comunitat. Hi ha moltíssimes més que les podeu trobar a la descripció del vídeo, així com les nostres xarxes. Vos recomanem sobretot passar-vos pel nostre Telegram si voleu estar assabentats de les últimes novetats del món de Nintendo, ja siguin notícies, ofertes o qualsevol cosa en general. Així doncs, esperem que vos hagi agradat molt i fins la pròxima. Adéu!